Supongo que tenemos que cerrar la mayoría. No era el momento ahora. Por lo menos podrían empezar en octubre, por lo menos, para salvar una temporada. Pues yo hubiese empezado un poquito antes, más de cara al invierno, y entonces pues dejar trabajar un poco también a los comerciantes. Bueno, crec que s'havia de fer igual, llavors sempre ens agafarà alguna època que no ens va bé, i per mi aquesta és la que em va malament. Jo crec que tard o d'hora ens hagués afectat. Bueno, jo crec que és una obra que ja estava planificada fa 50 anys. Vull dir que això ara ha tocat, doncs mira, aguantar-nos. El cambio ha sido bastante grande porque la verdad que no viene tanta gente por el tema de aparcar. Ah, això fatal, fatal de los fatales, horrible. Vull dir, a més ens han tingut amb poquíssima consideració el que és els veïns. Aparcar és difícil, però és que ja era difícil abans. Per tant, és empitjorar una situació que ja era molt dolenta.